En el mandat just anterior, 2012-2015, els habitatges adquirits per l'Ajuntament va ser 274. Aquest mandat 661. Però és que en l'anterior, en el 2008-2011, van ser només 17 pisos els adquirits per l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, hem augmentat moltíssim el ritme d'adquisicions. Crec que hem de destacar que aquest programa d'adquisicions tan ambiciós, evidentment, era necessari per fer front a la situació d'emergència habitacional, i destacar també que aquest programa d'adquisició d'habitatges no només permet aquest objectiu principal, que és ampliar el parc públic de lloguer a la nostra ciutat, sinó que és un doble objectiu, no? És també llançar un missatge molt clar al mercat privat que efectivament amb l'habitatge a Barcelona no es pot fer qualsevol cosa, que no ens quedarem de braços creuats davant de l'especulació, que considerem que és un dels principals enemics de la ciutat de Barcelona, i que davant de l'amenaça de l'especulació dels fons voltors, l'Ajuntament de Barcelona no dubtarà ni un segon en fer servir totes les eines possibles per rescatar habitatges i edificis de l'especulació i destinar-los a la ciutadania i per fer efectiu el dret a l'habitatge.